presentem les memòries d'un polític, però jo crec que això fora una mica simplista, dir que estem presentant les memòries d'un polític, no? Són les memòries d'un activista cultural d'una època que ja fa 30 anys, uns 30 anys aproximadament, fa 3 dècades. Hi ha coses que han canviat molt, d'altres potser no tant, En un país normal potser aquesta cosa entre la política, entre el fet cultural... Jo també vaig participar-hi, vaig ser també actor i vaig, en fi, vaig poder copsar tota aquella, diríem, aquella il·lusió que teníem tots, i tu ets un personatge de la nostra ciutat que quedarà sempre en bon record. És a dir, que en aquell temps en què hi havia moltes dificultats, tu com a president del Centre de Lectura, com també de l'Òmnium Cultural i com també regidor de l'Ajuntament, vas fer una tasca molt important per al canvi, en fi, per un acolliment democràtic al nostre país. Bé, gràcies, Ramon. De tot el que has dit, només me quedo amb una cosa que per mi és molt important. Jo crec que vaig ser valent. En una època difícil, a més, és per afegir tot, no? Però que el Centre de Lectura i Reus va ser la capital política i cultural del moment. I això és un orgull per tota la gent que hi vam col·laborar. És un orgull perquè vam organitzar el Congrés de Cultura Catalana, després de Barcelona vam ser la primera entitat que va agafar el lideratge del Congrés, de les terceres vies cap a Europa, que hi van parlar 5 polítics catalans, en Soler Barberans. Quan teníem 10 o 12 anys a l'institut ja ens ballàvem amb els falangistes. O sigui que no em ve de nom. I a vegades te posen nerviós quan veus certes actuacions. Política seriosa cap a la independència. I seriosa vol dir que tenim que, els que estem convençuts ja hi estem. Els que som catalanistes els podem convèncer. I els que no els pensaríem mai votar una cosa així, els tenim que dir que els seus fills, la sanitat per a tota la família, l'ensenyament, les infraestructures, tot això, amb un govern català independent ho tindrien molt millor i estarien agraïts a la independència, com ha passat als països bàltics i està passant a tot arreu. Això també, en certa manera, ho conté el llibre, jo m'he allargat una mica més. Jo crec que quan un es fa gran i fa un balanç mirant enrere, un té que dir no m'he equivocat amb el que ha estat la dèria de la meva vida, que ha estat el Centre de Lectura, Reus i Catalunya. Ja he acabat.